primer lloc, fer-li una xicoteta rectificació al senyor Agullana. Consignació pressupostària per a una borsa de treball no n'hi havia, però dotació per a contractacions hi havia, perquè les contractacions estaven fent-se en criteris, diguem, subjectius o digitals. Anem a deixar-lo així. Nosaltres des del grup municipal estem per descomptat a favor i a més estem contents per dos motius, principalment. El primer perquè per fi un dels cavalls de batalla del bloc arriba al ple. És una petició molt antiga que hem fet en molts llocs i en molts moments d'esta legislatura i de l'anterior, de les anteriors. I en segon lloc perquè tot i que ens hem hagut d'enterar per la premsa de la creació de la borsa, finalment se'ns ha donat opció a participar als grups que han volgut esmenar d'alguna manera el document primer que es va presentar. Això al grup Bloc Compromís ens ha permès, després d'estudiar el manteniment del document, presentar moltes esmenes que han sigut acceptades per tots els companys i que bàsicament anaven destinades a ser més inclusives i a no deixar ningú dels casos, per estranys que foren, fora de ser atesos per aquestes bases que tenen un trasfons social. I sobretot estem molt satisfets de l'acceptació per tots els grups de la proposta que vam presentar de que la comissió de baremació fos una comissió tècnica, que no hi haguera cap polític ni en la comissió de baremació ni com a assessor. Ara sols esperem que es respecten escrupolosament les bases i els barems i també que s'ampliï la dotació que, com ha dit el senyor Agullana, ha passat de presentar-se en 72.000 euros a quedar-se finalment en 30.000.